dia a tothom i benvinguts en aquesta nova càpsula que us ofereix el Centre d'Estudis Històrics i Polítics de l'Institut d'Estudis Andorrans. El meu nom és Júlia Fernández i sóc la cap de la Biblioteca Nacional d'Andorra. Com podeu imaginar, o com molts de vosaltres sabeu, doncs no sóc historiadora, sinó que sóc bibliotecària i documentalista, però sí que considero que conec prou bé la història de bona part del nostre fons bibliogràfic. Així doncs, us ofereixo l'oportunitat de conèixer una petita selecció, de veure-la i, de, si us sembla interessant, doncs més endavant, quan tot això del confinament s'acabi, venir a la biblioteca a consultar-la in situ. Els materials que he triat doncs, considero que són rellevants, que són representatius i que tenen una qualitat manifesta. I, a més, doncs, també ens hem recolzat en unes estadístiques de consulta que ens diuen doncs, que són els més consultats en la seva matèria. Segurament els historiadors doncs, haguéssiu fet un llistat diferent o haguéssiu tret o posat algun llibre. Però, bueno, heu de pensar que aquest és una selecció per una petita càpsula. Així, doncs, la tria final ha estat d'11 documents, que en molts casos potser no tenen un valor editorial manifest, no seran primeres edicions o no seran edicions fetes amb materials nobles, per exemple, però sí que considero que tenen un valor històric i que la seva lectura ens ajuda a construir una línia històrica doncs, coherent d'un estat de dret democràtic i social com és. Bé, doncs comencem amb el primer llibret d'avui, data del 1838, i forma part del fons Casa Rossell d'Ordino, que fou declarat bé d'interès cultural l'any 2011. És aquest petit opuscle que podeu veure aquí, titulat La relació sobre la vall d'Andorra, escrit per un tal Fra Tomàs Genoll, provicari d'Anyós. Aquest provicari doncs, fou un frare dominic que venia del convent de Puigcerdà, on havia estat prior durant diverses vegades. L'any 1835 el van enviar aquí a Andorra, al petit poblet d'Anyós, on s'hi va estar doncs, aproximadament 25 anys fins que va morir. Durant la seva estada es dedica a fer viatges i excursions per Andorra i doncs, a escriure les seves impressions en una llibreta. Aquestes impressions foren les que donaren lloc a aquest petit llibret. D'acord? Això que quina importància té, doncs ens permet conèixer l'Andorra de l'època de Fra Tomàs. A part, també té una importància editorial. Com us he dit, està publicat l'any 1838, fou imprès a Tolosa, que és una dada que trobeu aquí, al colofó, cosa que no era gens habitual a l'època, perquè ja la importància que se'ls donava als editors feia que aquesta informació es trobés a la portada. Però, a més d'això, doncs us puc dir que té l'honor de ser la primera història d'Andorra publicada íntegrament en llengua catalana. Bé, doncs el segon document data del 1848, com podeu veure seguint en un ordre cronològic. Es tracta d'una traducció manuscrita del manual d'Igés d'Antoni Fiter, feta per Bonifaci Ulrich, i com podeu veure amb aquesta imatge, es titula Manual digesto de los valles neutrales de Andorra. El Bonifaci Ulrich era un militar espanyol que van enviar aquí a Andorra des de 1841 al 1848, sota el curiós títol de comissionado espanyol. I bueno, la seva tasca, en principi, era la de vigilar i recollir doncs, la gent que intentava desertar i passar aquí a Andorra. La realitat fou molt diferent, perquè ell el que li van encomanar va ser de fer un llibre sobre l'organització i el funcionament del nostre país, i sobretot des del punt de vista militar. Llavors, la importància d'aquest document manuscrit és que ell va fer una introducció sobre el nostre país, sobre diferents aspectes, i també va traduir totes les màximes del manual d'Igés i, a més, va comentar-les una per una.
Vale, tercer llibre data del 1849 i és també un petit opuscle, com el primer que us he ensenyat. És aquest que es titula Història de la República d'Andorra, de Lluís Dalmau de Baquer. L'autor era notari a la Seu d'Urgell i, a més, també era nebot del bisbe Guardiola. Ell, doncs, va fer un llibre resumint una mica la història del nostre país i, a més, també va incloure algunes de les màximes del manual de gest. El llibre conté interessants gravats xilogràfics, com ara aquest, que representa l'escut del nostre país. I, a més, al final del llibre conté un mapa que ell diu que no és prou exhaustiu, però que servirà de base per a propers estudis. Anem a l'any 1866 amb un llibret imprès a la Seu d'Urgell que imagino que molts dels historiadors que puguin veure aquesta càpsula sabran a quin em refereixo. És aquest pla de reforma a les valls d'Andorra. Com la majoria de vosaltres sabeu, en aquella època hi havia enfrontaments entre la part conservadora de la població i aquells que reclamaven reformes. El 22 d'abril del 1866, el bisbe Caixal, curiosament, es posa de part dels reformistes i llavors va plasmar en aquest text doncs, totes les peticions d'aquest grup social. El text, com podeu veure, està datat el 31 de maig del 1866 i el signa el síndic general, que en aquella època era don Guillem d'Arín Plandolit. El proper llibre data del 1874, és aquesta Història i novena de Nostra Senyora de Meritxell, escrita per Lluís Ignasi Fiter, de la Companyia de Jesús. Evidentment, doncs, és un llibre que tracta sobre la devoció amb aquesta verge, que posteriorment es convertiria doncs, en la patrona de les valls d'Andorra. A més, és molt interessant també la part dedicada a la història del nostre país, que és molt extensa. Conté també algun gravat xilogràfic d'interès, com per exemple aquest que trobem a la contraportada sobre la Verge de Meritxell. I, a més, doncs, també conté un mapa a la part final del llibre, tal com va fer Dalmau de Baquer, que seria un cas molt semblant. No és un mapa dels més exhaustius, però sí que servia com a base per als que van treballar posteriorment. Vale, el següent llibre és de l'any 1875, que és un estudi geogràfic sobre les valls d'Andorra, del francès Jean-François Bladet. Us ensenyo una mica la portada aquí, però us la posarem sobreimpressionada a la pantalla perquè, si no, no podeu veure totes les dades d'edició. És un llibret del que només es van fer 250 exemplars. Bladet fou un conegut historiador i folclorista. Tenia la intenció de ser nomenat veguer d'Andorra. Ell va fer nombroses publicacions i estudis sobre el nostre país, però quan no va ser nomenat veguer, doncs sembla ser que va perdre una mica l'interès. Com les altres obres que us hem ensenyat abans, com dos de les altres obres, també conté un mapa, que també us ensenyarem sobreimpressionat, que segons l'autor doncs era un mapa purament geogràfic. Vinga, doncs fem un salt endavant i ens plantem al 1894 amb aquest petit opuscle titulat La qüestió d'Andorra. La qüestió d'Andorra fa referència bàsicament a la crisi de les cases de joc i també a la revolució del 1881. En aquesta revolució s'enfrontaven doncs, els partidaris del copríncep episcopal i també aquells que eren partidaris de l'administració francesa. Era bàsicament doncs, una disputa per la sobirania.
Aquest llibret, la importància que té és que és la primera vegada que les autoritats andorranes, a través del Consell General, s'adrecen al copríncep episcopal per donar-li la seva opinió sobre aquesta problemàtica. L'any 1904, Jean-Auguste Brutel va editar a París la Coutume d'Andorra. L'autor era originari del Llenguadoc i, de fet, fou un membre del Tribunal Superior d'Andorra-Perpinyà des de l'any 1888. Aquesta obra respon a un encàrrec de les autoritats franceses que volien que estudiés les lleis i costums del nostre país. La intenció de l'autor, de fet, era que aquesta obra es considerés com el primer manual existent sobre institucions d'Andorra. L'obra la va dividir en dues parts. La primera estava dedicada íntegrament a les institucions andorranes i la segona part a les fonts del dret d'Andorra. Aquesta edició que us ensenyaré ara és l'edició original, l'edició del 1904. D'acord, però també podem trobar una altra edició d'un altre il·lustre historiador fet a l'any 1965 pel pare Cebrià Baraut amb l'editorial Casal i Vall, amb aquesta col·lecció tan coneguda que fou la Monumenta Andorrana. Vale, doncs, tot i que no consta l'any a la portada, que seria la nostra font principal d'informació, sabem que el següent llibre es va escriure el 1912. L'autor data el pròleg de l'obra. Així doncs, el 1912, Francisco Pallerola edita el Principado de Andorra i su Constitució Política. És un tractat de dret consuetudinari, tal com era l'anterior obra que hem comentat, on ell doncs, va fer un petit resum de totes les lectures que fa per tal d'entendre els nostres usos i costums i les nostres lleis. Pallerola fou advocat a la Seu d'Urgell i també fou nomenat degà episcopal del bisbe Caixal, i aquesta obra doncs, és fruit de la seva experiència com a jurista andorrà durant més de 30 anys. I arribem ja a l'any 1930 amb un llibret que s'edita a Tàrrega, que és aquest, La concessió de les forces hidràuliques i la construcció de carreteres a les valls d'Andorra. Aquest llibret reprodueix el contracte signat amb un grup d'explotació hispano-francès. De fet, el contracte es va signar el 27 de març de l'any anterior. Aquest grup, que adopta el nom de FASA, de Forces Hidroelèctriques d'Andorra, es comprometia a canvi d'explotar l'energia hidroelèctrica andorrana durant 65 anys a dur tota una sèrie de millores al país, la qual cosa doncs, ens va permetre dur a terme millores a nivell econòmic, social i sobretot sortir de l'aïllament físic en què ens trobàvem. Vale, i arribem a la darrera de les nostres propostes. Editat originàriament l'any 1934, i que l'edició que us presentem aquí és de l'any 1943. Vale, ens referim a la gendarmeria francesa a les valls d'Andorra, del coronel Bollard. El coronel fou enviat a Andorra l'any 1933 amb un grup de gendarmes, teòricament per assegurar-se que se celebraven les eleccions de l'any 1933 sense cap incidència. El cas és que la intervenció fou molt important tant a nivell de recursos humans com a nivell mecànic, que el propi coronel doncs, arriba a estar una mica en desacord amb aquesta ocupació. Ell, tal com posa aquí el títol, va entrar pel pas de la casa el dia 19 d'agost i va sortir el dia 9 d'octubre.
En aquest llibret ens explicarà una mica quina fou la seva experiència.